Som Terra, el mercat ecològic i de proximitat de Sallent es consolida en les agendes dels consumidors del poble. Cada primer dissabte de mes, la cooperativa de consum La Brolla, juntament amb l'Ateneu Rocaus, organitzen de 2:15 del matí a les 2 del migdia parades de productes ecològics i de proximitat a la plaça de la Pau. El mercat aquest va sortir una mica d'un eix de l'Ateneu, que volíem fer algun eix per treballar tots els col·lectius juntament i que tingués més repercussió en el poble. I vam decidir l'eix de sobirania alimentària i a la tardor es va fer el primer mercat de sobirania alimentària, el Mercat Som Terra, una mica amb la idea de donar més visibilització i més facilitat de comprar tot aquest producte local i ecològic, que cada cop n'hi ha més, que cada cop hi ha més gent que el compra i creiem que és important també revitalitzar la plaça i tenir més contacte directe amb el pagès i treballar una miqueta per aquesta sobirania alimentària. Desenes de productors locals i de la comarca hi tenen el seu lloc per donar a conèixer els seus productes. La majoria de productors han sigut productors que cada dimarts ens porten productes a la cooperativa de consum i llavors els hem convidat a venir el primer dissabte de mes. I llavors n'hi ha hagut altres que hem sapigut, hem anat investigant una mica quins productes hi havia per aquí al Bages i al voltant i els hem convidat a venir. A més, des de la cooperativa intenten dinamitzar el matí amb activitats i tallers i també amb l'opció d'esmorzar o dinar pels qui ho vulguin. Quan fem el mercat, cap a les 12 o així, intentem fer un tast. L'altre dia vam fer un taller de patxaran, avui fem un tast que venen els de l'ERA, de l'Espai de Recursos Agroecològics. Fem un tast de mongetes seques, d'aquí de la comarca també. I sí, intentem fer alguna coseta per dinamitzar també l'espai. Fem esmorzar, aquests dies com que fa fresqueta tenim una mica de foc sempre encès i anem intentant dinamitzar. De fet, cada dissabte era tradicional que hi hagués mercat a la plaça, però gairebé tots els productors van abandonar el seu lloc. D'aquesta manera, el primer dissabte de cada mes es revitalitza la plaça. Una mica la idea és això, anar fent arribar la idea aquesta de sobirania alimentària, de que no comprem menjar al Mercabarna, sinó que intentem menjar el menjar de la nostra terra, el menjar de temporada, i que ens agrupem i en comunitat intentem tirar una mica endavant i canviar una mica les coses, que no pot ser que sempre mengem allò que ens donen sense plantejar-nos què volem menjar, com ho volem fer i com destinem els nostres diners, no? Un objectiu que esperen complir posant la seva empenta i dedicació cada primer dissabte de mes a la plaça de la Pau.